Hola, bon dia a tots i a totes. El meu nom és Agustín Garmendia i seré el responsable d'aquesta primera sessió de les jornades. Vull en primer lloc agrair a la Carme Bové el fet que m'hagi convidat per fer aquesta sessió sobre tasques i que m'hagi permès de fer-la d'aquesta manera una mica especial. Raons laborals no m'han permès d'estar aquí amb vosaltres, però us deixo el meu correu electrònic que teniu aquí perquè m'envieu totes les vostres preguntes, consultes, objeccions, etc. La sessió estarà centrada, com veieu, en la programació i la planificació per tasques. Anem endavant. Podríem començar fent una aproximació intuïtiva al que és la planificació per tasques. Pel que sé, en aquests moments, al Consorci, els professors treballeu amb una programació que està construïda sobre les tasques. Hi hauria, si volem saber realment què vol dir programar per tasques, dues preguntes essencials que serien les següents. Què és la planificació de classes? I com és la planificació de classes realitzada per tasques? I quins principis ha de seguir aquesta planificació? Què vol dir programar i planificar classes? Em permetreu que hagi buscat la referència bibliogràfica en una font que considero que us pot ser útil i que ara us mostraré. He traduït la definició del terme planificació de classes del diccionari de termes clau del Centro Virtual Cervantes. El fragment que us he portat explica, com veieu, que anomenem planificació de classes el procés d'especificació de la seqüència d'activitats previstes per un període temporal limitat, mitjançant les quals pretenem aconseguir els objectius d'ensenyament fixats a la planificació global del curs. Així doncs, la planificació de classes està inclosa en un procés més gran, que és la planificació del currículum, en el qual s'han de prendre decisions sobre una sèrie d'elements, que són l'especificació dels fins i dels objectius, la dels continguts, i la determinació dels procediments metodològics d'ensenyament i d'avaluació. Així doncs, podem dir que la planificació és el procés d'especificació. Si programar i planificar les nostres classes vol dir organitzar quines són les activitats que conformaran una certa seqüència didàctica, hem de tenir en compte que si diem que la nostra concepció de l'ensenyament està basada en l'enfocament per tasques, hauríem de crear una seqüència didàctica que estigués d'acord amb aquest supòsit. És a dir, hauríem d'organitzar una seqüència didàctica l'objectiu de la qual fos que els aprenents fossin capaços de dur a terme una nova tasca al final d'aquesta seqüència. Una seqüència didàctica orientada a l'acció s'hauria de dissenyar, s'hauria de construir, seguint una lògica
semblant a la que presento aquí, idealitzada. Si diem que l'objectiu de la nostra seqüència didàctica és que els aprenents siguin capaços de dur a terme una tasca, una acció final, que abans no sabien fer de manera tan eficaç, això es resumeix, en certa manera, a decidir quins són els textos amb els quals els aprenents seran capaços d'interactuar i quins textos els aprenents seran capaços de generar. Evidentment, estem parlant de textos escrits, de textos orals, de textos conversacionals, de textos audiovisuals, de textos de tota mena. I aquí us presento un exemple de tasca. Aquesta tasca prové de la vostra programació de llengua catalana a nivell intermedi i correspon al nivell intermedi 3, del qual és la primera tasca. Aquesta tasca consisteix a participar en un programa de ràdio per exposar en antena l'opinió personal sobre la seguretat laboral en alguns dels oficis més comuns. Si som coherents amb els principis de l'enfocament per tasques, hauríem de pensar què és el que representa que els nostres alumnes siguin capaços de realitzar aquesta tasca de manera més eficient que abans. Això vol dir que, en primer lloc, hauríem de pensar quins són els nous recursos lingüístics que haurem de posar a l'abast dels aprenents perquè realitzin de manera més eficaç aquesta acció, aquesta tasca. Si volem que els nostres alumnes siguin capaços de donar oralment la seva opinió en un programa de ràdio, si volem que opinin sobre qüestions relatives a la seguretat laboral, i que siguin capaços de raonar les seves opinions, hem de pensar quina és la gramàtica, és a dir, quins són els nous recursos gramaticals, quin és el nou lèxic, quins són els recursos nociofuncionals i quins són els nous tipus de text que els nostres alumnes han de saber manipular i utilitzar de manera més eficaç. És a dir, arriba el moment de decidir, de manera dialèctica, però de començar a decidir quins són els continguts d'aquesta seqüència didàctica. Hem de preveure quina és la gramàtica, quin és el lèxic, quins són els recursos nociofuncionals i d'altres tipus que hem de posar a l'abast dels nostres alumnes perquè siguin capaços de realitzar la tasca que els hem posat. El nostre model, un cop hem decidit quins són aquests nous recursos, un cop sabem quines són les noves eines que posarem a l'abast dels alumnes perquè siguin capaços de realitzar la tasca final, és el moment de decidir quins textos aportarem a la seqüència didàctica. Aquests textos que aportem a la seqüència didàctica i que poden estar situats a diverses etapes d'aquesta seqüència tenen una especial importància per diverses raons. La primera és que aquests textos, moltes vegades, són el model que servirà als alumnes perquè siguin capaços de realitzar la tasca final i perquè són exemple de tipologies textuals necessàries per a la realització de la tasca. Però a més,
Aquests textos moltes vegades aporten de manera contextualitzada els recursos gramaticals i lèxics que els alumnes han de començar a saber manipular i a conèixer. I també, moltes vegades, les activitats que fem al voltant d'aquests textos proveiran dels recursos nociofuncionals necessaris per a la realització de la tasca. Així, un cop els nostres alumnes s'hagin familiaritzat amb aquests nous recursos, seran capaços d'interactuar amb aquests textos i amb d'altres, i finalment seran capaços de generar els textos que els demanem i de fer la tasca final, que en general consisteix a la producció d'un text. De definició de quines seran les activitats que farem al llarg d'un cert temps, sigui la sessió de classe, sigui la setmana, sigui el curs sencer. Simplificant encara més el model, podríem dir que la construcció d'una seqüència didàctica orientada a l'acció es basa en dues preguntes principals. Amb quins textos interactuaran els aprenents al llarg de la seqüència didàctica? I aquests seran els textos aportats per la seqüència i pel material? I quins textos crearan els aprenents? I aquests textos seran els textos generats. Per poder interactuar amb els textos aportats i per poder generar, per poder produir els textos generats, haurem de posar a l'abast dels aprenents una sèrie de recursos. Aquests seran els continguts de la unitat didàctica o de la seqüència didàctica i seran, entre d'altres, els recursos gramaticals, els recursos lèxics, els recursos nociofuncionals i els recursos textuals de la seqüència. Com que no tenim temps d'analitzar tots els components d'una seqüència didàctica orientada a l'acció, m'agradaria que ens centréssim especialment en les característiques dels textos aportats i de les activitats que fem amb aquests textos. Per parlar-ne, us he portat un exemple provinent de la mateixa unitat de la qual he extret la tasca final que us he mostrat abans. Es tracta del text "Manipular fruita és una feina segura", que està inserit a l'activitat 4 d'aquesta primera unitat del nivell intermedi 3 del vostre material publicat per Barcanova. He demanat a la Carme que us fes arribar còpies d'aquesta activitat 4. Aquesta és l'activitat 4. I m'agradaria que durant alguns minuts reflexionéssiu sobre les característiques del text que hi és inserit i sobre les activitats que s'hi proposen. Per guiar la vostra reflexió, us proposo una sèrie de preguntes. Està contextualitzada la llengua presentada? És a dir, aquest text, que és el centre de l'activitat,
presenta la llengua necessària perquè els alumnes puguin fer millor la tasca final proposada? Ho fa de manera eficaç? Ho fa de manera creïble? Es tracta d'un text real? S'assembla d'altres textos reals? I en tercer lloc, quina mena d'activitats fem fer amb aquest text? Quines són les activitats comunicatives de la llengua que demanem que es posin en marxa amb aquesta activitat? És una comprensió lectora clàssica, per dir-ho d'alguna manera? Ara, us proposo que, durant alguns minuts, reflexioneu sobre aquestes preguntes i atureu el vídeo. Segurament, tots hem arribat a les mateixes conclusions. Segurament tots hem arribat a les mateixes conclusions. Podem dir, en primer lloc, que es tracta d'una comprensió lectora d'un text equiparable a un text real. Responem així, sobretot, a les preguntes 2 i 3. Es tracta d'un text real? S'assembla d'altres textos reals? Els autors mateixos ho consignen a peu del text i diuen que es tracta d'un text adaptat. Es tracta, doncs, d'un text adaptat, però que manté totes les característiques d'aquest tipus de textos i que, responent a la primera pregunta, presenta de manera eficaç algunes de les eines lingüístiques necessàries per a la realització de la tasca final. Podem dir també que l'ús del text que es proposa no traeix la manera natural d'utilitzar aquest tipus de textos. Què volem dir amb això? Volem dir que moltes vegades les comprensions lectores que es proposen als manuals d'aprenentatge de llengües tenen una dificultat que rau sobretot en la tipologia de l'activitat. Activitats on la comprensió lectora es demostra amb preguntes de elecció múltiple, difícil de comprendre, o de preguntes del tipus verdader-fals, que també són molt difícils de respondre, però no per la dificultat del text, sinó per la dificultat de comprensió de les preguntes mateixes. El que fem aquí, el que els autors proposen aquí, és una comprensió molt més profunda, molt més interessant i molt més real del text proposat. Aquesta comprensió es realitza i s'integra amb una petita expressió escrita, que és la que teniu aquí en aquesta última part anomenada completa. Però, a més, una de les altres virtuts d'aquesta mena d'activitats és que ofereixen expressions reutilitzables de manera significativa. Els alumnes que fan aquesta activitat es familiaritzen amb estructures que potser no són noves al 100%, però que són part del que hauran d'utilitzar a l'hora de fer la tasca final. Per exemple, que subjecti el taló, que permeti moure els dits sense una punta massa estreta, etc., etc. Una de les bones característiques, des del nostre punt de vista, de les activitats de comprensió lectora és que proveeixin als alumnes d'algunes noves eines lingüístiques que els seran útils al llarg de la seqüència didàctica. Aquest n'és un cas. Recordem que el segon punt sobre el qual volíem reflexionar era el referent
els principis segons els quals s'ha de construir la programació i la planificació de classes. Quins són aquests principis? Em permetreu que també per aquest punt hagi utilitzat com a font bibliogràfica el diccionari de termes clau d'ELE del Centre Virtual Cervantes. Segons aquesta obra, a la planificació de classes s'han de tenir en compte els següents principis. La varietat de les activitats que es programen per tal d'afavorir l'interès i la motivació dels alumnes. La flexibilitat d'adaptació a les característiques del grup i a les diferents situacions. A més, la seqüència d'activitats ha de perseguir un objectiu comú. I per últim, l'objectiu de cadascuna de les activitats ha de ser transparent per l'aprenent. Comptem així amb una sèrie de criteris bàsics per a l'anàlisi de seqüències didàctiques. Podem dir, per altra banda, que aquests criteris bàsics serveixen tant per a l'anàlisi de seqüències didàctiques basades en el model de les tasques com altres tipus d'unitat didàctica. Les quatre preguntes, els quatre criteris que podem aplicar per analitzar unitats didàctiques serien els següents. Les activitats que es programen són variades i afavoreixen l'interès i la motivació dels alumnes. L'enfocament per tasques ho intenta, amb el tipus d'unitat didàctica que he intentat explicar-vos en les diapositives precedents, però és evident que qualsevol model d'unitat didàctica hauria de presentar activitats variades i d'afavorir l'interès i la motivació dels alumnes. La seqüència és flexible i s'adapta a les característiques del grup i a les diferents situacions. L'experiència a l'aula ens diu que cada grup és diferent, cada dia és diferent, cada situació és diferent i que un material o qualsevol proposta didàctica ha de ser mitjanament flexible i adaptable de manera que puguem fer que funcioni amb els diferents grups i amb les diferents situacions en què ens trobem. Totes les activitats persegueixen un objectiu comú? Potser aquest criteri no és aplicable a d'altres models, però és evident que si programem des del model de les tasques, hem de tenir en compte que totes les activitats haurien de perseguir un objectiu comú, que seria la realització de la tasca final. I per últim, l'última pregunta que ens podem fer és si l'objectiu de cadascuna de les activitats és transparent per l'aprenent. Els materials que s'han realitzat últimament basats en el model de les tasques, la consciència del procés és una part important del que es fa a classe i del que el material explicita. Els nostres alumnes són, en general, adults i volen saber per què estan fent el que estan fent i per què estan realitzant les activitats que els hem proposat. Aquesta consciència del procés és una manera de fer entendre a l'alumne, de fer entendre a l'aprenent, que nosaltres, com a especialistes, hem dissenyat i hem modulat les activitats que ells estan realitzant i que hi ha una finalitat darrere de cadascuna de les coses que fem a classe.
Per acabar, m'agradaria que ens centréssim en un dels criteris que acabem d'esmentar. Hem dit que les activitats han d'afavorir l'interès i la motivació dels alumnes. Però, com són les activitats que afavoreixen la motivació i l'interès dels alumnes? Quines característiques tenen? Per respondre aquesta pregunta, m'he basat en els treballs de Jane Arnold. Jane Arnold és una especialista en el component afectiu que treballa a la Universitat de Sevilla. I segons ella, les activitats que afavoreixen l'interès i la motivació tenen aquestes característiques. En primer lloc, tenen significat personal per a l'alumne. Això vol dir que aquestes activitats interpel·len la personalitat de l'alumne i que tenen en compte el seu bagatge social, cultural, familiar, personal. Per altra banda, Arnold diu que les activitats que afavoreixen l'interès són aquelles que són un exemple de comunicació real. I quan diem un exemple de comunicació real, no estem dient sempre roleplays, no estem dient que s'hagi d'imitar sempre la comunicació que té lloc fora de classe. Dins de classe, dins de la nostra sala d'aula, podem tenir autèntica comunicació real. Per exemple, en el cas de la tasca que hem presentat, quan un grup d'alumnes discuteix sobre quines són les característiques de la seguretat laboral que s'han de millorar i quins són els problemes que tenen certs oficis, estan realment, si estan interessats en el tema, és clar, duent a terme un procés de comunicació real. En tercer lloc, les activitats que afavoreixen l'interès i la motivació dels alumnes tenen en compte la ment, les emocions i el cos. Aquest és un criteri, moltes vegades, molt més difícil de complir, però hauríem de tenir en compte que hi ha múltiples intel·ligències i que moltes vegades els professors de llengua som especialistes en intel·ligències lingüístiques i no sempre tenim en compte que els nostres alumnes no són tan bons lingüistes com nosaltres. Existeixen altres maneres d'aprendre, altres intel·ligències i altres maneres d'apropar-se al coneixement que hauríem de tenir en compte si volem que més persones tinguin èxit en l'aprenentatge. En quart lloc, les activitats que afavoreixen l'interès i la motivació ofereixen la possibilitat d'escollir. Són activitats que deixen que l'alumne triï part de l'itinerari i part dels temes que s'han de tocar al llarg de l'activitat. Per últim, les activitats que afavoreixen l'interès són aquelles que creen dinàmiques de grup positives i que afavoreixen la dinàmica de grups. Si tenim en compte aquests cinc criteris, segurament arribarem a trobar quines són les millors activitats que podem dur a classe. Amb això, dono per acabada aquesta sessió. Us agraeixo la vostra atenció i us deixo el meu e-mail perquè em podeu contactar sempre que vulgueu. Gràcies.